La Noguera, amb 34.390 habitants i 1.733 quilòmetres quadrats, és la comarca més extensa de Catalunya. La Noguera és eminentment agrícola, la segona comarca del Principat pel que fa a producció agropecuària. El riu Segre du des de l'Alt Urgell l'aigua que inundarà Tiurana, condemnada a desaparèixer ben aviat, afectada pel pantà de Rialb. El Segre rep el Llobregós, vetllat pel casal dels barons de Ribelles a Ponts. Punt axial del comtat d'Urgell des del segle XI, la iniciativa popular hi ha restaurat l'antiga canònica romànica de Sant Pere. El record de la procura medieval d'Oliola i l'esvelta torre circular de Vilamajor són una prova de la petjada que hi ha deixat el temps. Aquesta zona ha conegut una nova embranzida en ser el punt on comença el canal d'Urgell al Tossal, que des del 1865 ha fet canviar al llarg del seu recorregut la fisonomia de les terres de Ponent. El monestir de Santa Maria de Gualter i la torre islàmica de Bilbes acompanyen el Segre fins a Artesa, el veritable nucli axial del Segre mitjà amb un concorregut mercat dominical. Al segle XI, el que va recuperar aquestes terres de l'Andalus per integrar-les als comtats catalans s'ha quedat petrificat a les restes del castell d'Alòs de Balaguer, a l'Hospital del Salgar, convertit en convent carmelità. El Monsonís restaurat, al castell termenat de la Foradada i a l'església romànica de Cubells, de portada singular. La rica Ribera de Sió ha estat el nexe de les dues capitals del comtat d'Urgell des de la baixa edat mitjana, Agramunt i Balaguer. Dalt de la serra, Bellmunt vigila la plana urgellenca. La part baixa de la Noguera és part de la plana d'Urgell, que gràcies al canal ja no té res a veure amb la impressió que en va tenir Jaume Caresmar quan va veure Bellcaire d'Urgell al segle XVIII, el terme més àrid de tot l'Urgell. Balaguer, que va néixer com a regne de taifes a la frontera superior, que es va convertir en la capital del comtat d'Urgell, que venera des del segle XVII la imatge del Sant Crist de Balaguer i que és cap de la comarca, aplega tot el seu passat al Pla del Matà, on hi havia una mesquita en època califal, el santuari del Sant Crist,
a l'església de Santa Maria, a les restes del castell enrunat el 1413, al mateix temps que ho era la resistència del darrer comte d'Urgell, Jaume II el Dissortat, a les muralles imponents, a la vasta plaça del Mercadal, al claustre de Sant Domènec, en la memòria del colonitzador de Califòrnia Gaspar de Portolà i també en les innovacions urbanístiques més recents. Aquesta impressió ja la va tenir Josep Pla. Els porxos que segueixen la vora del Segre i els que emmarquen la plaça del Mercadal són amples i acollidors com la vila mateixa. La part sud-occidental de la comarca s'apropa a la Noguera Ribagorçana i ens fa fruir d'una esponerosa terra de regust islàmic, arrelat fins i tot en la toponímia. Castelló de Farfanya va ser la segona població de la comarca i la seu dels vescomtes d'Àger. Aquesta prosperitat ara només s'intueix en les restes del castell. L'aigua del pantà de Santana es va engolir al monestir cistercenc de Tregó. A Os de Balaguer és adormit el maligne castell Serrell, però cada any s'hi poden sentir encara els repics de la trobada internacional de campaners. Ben a prop, a l'abadia de Santa Maria de Bellpuig, antic monestir premostratenc, hi van ser sepultats els comtes d'Urgell. Al segle XVIII s'hi va produir un important floriment cultural en la famosa escola d'erudició. Camarasa, com diu Josep Vallverdú, és signe i ventura dels pobles d'importància militar. No podem negar que al llarg dels segles Camarasa ha estat un bastió segur, una de les portes del Pla. La vila, des del segle XIV, és el centre de la zona anomenada el Marquesat. Ha sabut conservar l'antiga noblesa alhora que ha donat nom al pantà construït el 1920 per la canadenca per recollir l'aigua de la Noguera Pallaresa just abans d'ajuntar-se amb el Segre. La resclosa, de 92 metres, va ser a l'època la més alta d'Europa. En les seves aigües s'hi emmiralla la baronia de Sant Tuïsme, amb la torre de l'antic castell i l'església triabsidal de Sant Bartomeu. La vall d'Àger, amb forta presència humana des de l'edat del bronze i amb restes romanes particulars, va ser l'extrem de la Lleida musulmana fins que va ser conquerida per Arnau Mir de Tost. Es va convertir en la principal potència estratègica, militar i econòmica dels comtes d'Urgell. El seu net va heretar aquest domini com a vescomtat a finals del segle XII. El temps sembla que s'hagi aturat a l'antiga col·legiata de Sant Pere, a l'església parroquial i a tota la vila. Actualment, els esports d'aventura han obert noves perspectives al Montsec de bellesa natural singular. Les esglésies, arrapades a la roca, testimonien que la muralla natural del Montsec ha estat més que una barrera, un lloc de pas entre les terres baixes i el Pallars.
la vall de Meià, on s'hi ha trobat restes paleontològiques interessants, ha mantingut sempre una unitat física i humana rica. Les ruïnes del castell i de l'església del monestir de Montbagastre, al cim d'un turó isolat, recorden la vitalitat de l'expansió comtal del segle XI. Tota la vall de Rialb ha perdut el vell protagonisme, quan era una via d'unió peculiar entre les terres baixes i els paratges singulars de la muntanya.